Els fets del passat dijous 8 d'agost, l'aparició del president Puigdemont al matí a un escenari prop del Parlament i la investidura de Salvador Isla per la tarda, marquen la fi del que hem conegut com el procés. Alguns s'entesten en que això no és cert, que el procés no ha acabat. El procés s'ha acabat. Si comença un procés nou, un segon procés, un nou embat, o com li vulgueu dir, doncs molt bé. Però el que va començar a 2010 ha arribat a la seva fi i comença una nova etapa. Així és com són els cicles polítics. El projecte de Salvador Isla no és cap projecte. Els socialistes voldrien simplement fer-nos tornar a 2005 i legitimar el règim del 78. I això és impossible. Espanya no té res a oferir-nos excepte espoli i repressió. Els catalans no ho acceptarem. La legislatura del president Isla durarà el que duri l'estabilitat política a Catalunya o a Espanya. És una legislatura de transició, precisament perquè no tenen res a oferir-nos. No hi ha res excepte els socialistes governant. No hi ha cap projecte per Catalunya. L'únic projecte possible és la independència. I això ho sap tothom. Potser pensareu que m'estic contradient. Jo mateix us he explicat que han estat parlant i potser fins i tot han començat una negociació molt preliminar sobre un gran projecte espanyol federal o confederal, impulsat per la Unió Europea. Sí, us ho he dit i em reafirmo. Encara més quan veig que de tant en tant van apareixent importants polítics espanyols parlant precisament d'un projecte federal i rebutjant-lo frontalment, de forma molt vehement. Això no havia passat mai. La deslealtad hacia el sistema ha llevado a algunos, y no descarto que haya quienes lo piensen de buena fe, a buscar la solución en el federalismo. Pero quienes lo proponen de mala fe saben que en lo federal está el germen de la negación y la destrucción de la soberanía nacional. Y me gustaría mucho que en lugar de dedicarnos a todas estas cosas de las amnistías, a todas las cosas de las confederaciones, a todas las cosas de los reconocimientos nacionales, a Bildu, al otro y al de más allá, y a la farsa y al farsante, nos dedicábamos a las cosas de fortalecer nuestro país y de sacar adelante nuestro país. Y desde luego desde Madrid nos negamos a la creación de una supuesta España federal, que por cierto nadie ha explicado, y que nos lleva, como hemos dicho en tantas ocasiones, a una república federal plurinacional y laica, que es ilegal, que atenta contra la soberanía nacional y que, por supuesto, va a afectar a los recursos de todos los españoles de otras comunidades autónomas que tienen problemas verdaderos, de falta de trenes, de falta de infraestructuras, pero son leales con España y, por tanto, no importan para el Gobierno. Y creo que arrancando a Cataluña de España no va a venir nada nuevo ni bueno. Nada bueno se puede construir cuando se hace de esta manera. Per què, doncs, si dic que hi ha un projecte federal, després afirmo que no hi ha cap projecte per Catalunya? Doncs perquè si el projecte fos immediat, ja ho sabríem. La proposta seria ben pública i se'n parlaria a tot arreu. I això no ha passat. I perquè el projecte federal seria europeu, no una cosa que vulguin els espanyols. Si es tracta de salvar el deute espanyol per salvar la Unió Europea, els espanyols estan ara mateix en situació de qüestionar què passa amb el deute francès o l'italià i què passa amb l'economia alemanya. La tesi dels socialistes espanyols que parlen amb Europa podria ser perfectament que tot se soluciona donant un succedani de concert econòmic, que no és altra cosa que deixar de robar-nos tant, i racionalitzar el repartiment autonòmic. I així evitarien haver de federar Espanya. Les coses a Europa van prou malament com per anar donant gaires lliçons, especialment en termes de creixement econòmic. Espanya es resistirà a qualsevol cosa que faci olor a federació, perquè tot hauria de canviar com un mitjó. Per tant, avui els socialistes no tenen cap projecte per Catalunya més enllà de racionalitzar una mica el repartiment autonòmic, i això és degut a que també governen a Madrid, però és temporal.
I això ens torna de nou a dijous 8 d'agost al matí. Aquí és on entra Puigdemont, perquè una pregunta que ens podríem fer és per què va servir l'aparició del president aquell 8 d'agost, en termes pràctics. Puigdemont podria haver aprofitat la traïció d'Esquerra Republicana per anunciar el trencament del pacte que sosté Pedro Sánchez a la Moncloa. No només hauria acabat amb Pedro Sánchez i rematat políticament Esquerra, sinó que podria haver posat una altra bola a rodar. Carles Puigdemont podria haver anunciat l'oferiment al Partit Popular i a Vox, a canvi de res, perquè ell no vol res que vingui d'aquesta gent, podia haver ofert el seu vot en una moció de censura al Congreso de los Diputados. Podria haver-ho legitimat en l'incompliment del pacte per part dels socialistes, deixant clar a tothom que els pactes es respecten. I també podria haver deixat caure una bomba atòmica. Una bomba que alguns li reclamem des de desembre de 2017. La renúncia a anar al Congreso de los Diputados per part del seu partit polític. Podrien haver-se presentat a totes les eleccions generals d'Espanya, cobrar els diners que s'hi reparteixen per cada diputat que treus i no anar-hi mai més. Si el president Puigdemont hagués dit tot això, Espanya sencera hauria tremolat. No us penseu que l'oferta que us comento a PP i Vox hauria estat acollida ràpidament per aquests partits? Tot l'arc parlamentari espanyol sap que una acció política d'aquestes característiques, la renúncia dels catalans a participar a la vida política espanyola, tindria repercussions sísmiques. Veuríeu com de ràpidament s'arreglava el tema de l'amnistia. M'atreveixo a dir que si Carles Puigdemont hagués dit tot això, o una cosa semblant, per la tarda no hi hauria hagut cap investidura. Pedro Sánchez hauria trucat Salvador Illa immediatament des de Madrid ordenant que tot s'aturés. I el dia següent s'haurien engegat negociacions per trobar una sortida on Junts per Catalunya governés en solitari amb un president que no fos Carles Puigdemont. Claro. Tota aquesta política ficció que estic fent, tot aquest si hagués passat això, sembla molt llunyà i potser fins i tot extravagant. Però seguim sense poder respondre la pregunta: de què va servir l'aparició de Carles Puigdemont aquell dijous en termes pràctics? Com és que es va arriscar tant, si no va passar res de res i Illa ha acabat sent president? Puigdemont va córrer un risc innecessari i estic bastant segur de que ho va fer contra el criteri de Gonzalo Boye. No sé si ho va fer per temeritat, per valentia o per les dues coses. Jo he estat molt crític amb Carles Puigdemont. Confiava en ell fins que va començar a mentir i a prendre decisions catastròfiques. Ara em seria molt fàcil criticar-lo un altre cop i intentar deixar-lo malament. Al cap i a la fi, tenim el resultat que tenim. I no va dir totes aquestes coses que us estic dient que crec que hauria d'haver dit. Però com que en aquesta vida s'ha de ser honrat, no faré res d'això. Crec, sincerament, que el president Puigdemont va ser molt valent presentant-se i arriscant una detenció. De fet, jo li hauria aconsellat que no ho fes. Massa risc per tan poca recompensa. Però hi ha un problema. Que allò fos un acte de valentia no respon la pregunta. De què va servir aparèixer dalt de l'escenari? Si no va dir res. No és que no digués el que a mi em sembla que hauria d'haver dit, és que no va dir res. Aviam, va dir essencialment que som aquí, ben vius, la qual cosa és una obvietat i no serveix per res. I després va dir que el que aprova el Parlament s'ha de complir, oblidant el que ell, el seu partit i els altres dos partits porten 7 anys fent, incomplir el mandat del poble de Catalunya. El que aprova el Parlament s'ha de complir? Fa la impressió, pel to, pels nervis, per la manca de fluïdesa del discurs, que allò no era el que havia vingut a dir. Fa la impressió que estava improvisant.
no havia vingut a Barcelona, no havia arriscat tant, no estava disposat a llançar 7 anys de persecucions per venir a dir que som aquí i després sortir corrents. Tornem-hi. Què va venir a fer Carles Puigdemont el dijous 8 d'agost davant del Parlament? Doncs molt senzill. Al contrari que el seu partit. A Carles Puigdemont li preocupa què diran d'ell els llibres d'història. I té raó. A Junts per Catalunya els preocupa arribar al poder i també tenen raó. Tots dos tenen raó. El president Puigdemont sap que és ara o mai. Junts per Catalunya saben que si hi posen el coll, el risc personal per tots ells és enorme. I no hi ha cap garantia de que surti bé. S'equivoquen, és clar, perquè les coses han sortit malament perquè ells les van fer malament i les han estat fent malament durant 7 anys. Això és molt senzill. Qualsevol cosa que anés a dir Puigdemont dalt d'aquell escenari seria invalidada pel partit el dia següent. Les cadires, els sous, els contactes, els pressupostos, el poder. Junts per Catalunya volen tornar a 2005, igual que Esquerra Republicana, igual que el PSC. I el president Puigdemont està obsessionat amb els llibres d'història. Carles Puigdemont hauria tingut com a mínim 200 o 300.000 persones esperant-lo a Barcelona el 2018 i el 2019. Ara, entre 3.000, segons la Guàrdia Urbana, i 10.000, segons l'ANC. Suposant que fossin 10.000 persones i que ningú s'ho prengui com una manca de respecte perquè són 10.000 valents que no es rendeixen, aquests números són un fracàs. No perquè la gent hagi deixat de ser independentista, sinó perquè ja ha deixat de creure en aquest moviment independentista amb aquests líders. En aquestes circumstàncies, Carles Puigdemont sap que si no és un cadàver polític, poc li falta. L'única arma que té el president és la força de la gent. I ja no la té. El president no té la força de la gent no perquè el poble l'hagi abandonat. No, sinó perquè ell i els seus companys de partit i de classe política, ells han abandonat el poble i ho van fer al vespre del 1 d'octubre de 2017, desobeint el poble i intentant tornar enrere des de llavors. Quan va pujar a aquell escenari, Carles Puigdemont sabia que l'única manera de remuntar aquesta situació és carregar frontalment contra Espanya, cremant tots els ponts i exigint una taula de negociació dels termes del divorci entre Catalunya i Espanya. L'única manera de tenir la independència és fent-la. Carles Puigdemont podria haver pujat dalt d'aquell escenari i dir que s'ha acabat. Però el seu partit no el seguirà. Rull, Turull, Batet i tota la resta li han deixat clar al president que les coses es poden veure d'una manera molt determinada des de l'exili, que és molt comprensible i molt humà, però que qui està al peu del canó, a Catalunya i a Madrid, qui fa les coses del dia a dia, qui porta els assumptes, és el partit, són ells. Que ha d'entendre que s'ha acabat. S'ha acabat la independència, però ells no marxaran, és clar. Jo no puc saber què volia haver dit o què tenia previst dir originalment el president Puigdemont dalt d'aquell escenari, però el que sí sé és que avui, ara mateix, ell vol una cosa i el seu partit vol la contrària. I qui treballa al país, qui té l'estructura i qui té la maquinària, és el partit, no ell. I la lògica del partit és i serà sempre exactament la mateixa lògica dels altres partits. Mantenir l'estructura, les cadires, els sous, el poder. Si no pacto amb el PSC, no col·loco la meva gent, no manego pressupostos, no gestiono ni administro res. No puc fer més acords perquè no sóc ningú. No puc renunciar. Els partits no poden renunciar al poder. És tan simple com això. Benvinguts al cor de la política, a la lògica de partit. Puigdemont ara mateix és només una enorme molèstia per tothom. I una cosa més, quants vots més va treure respecte a l'anterior candidata, Laura Borràs?
Quants? A ella se l'ha intentat esclafar i està de moment anul·lada dins el partit, en part degut al resultat que va treure. Carles Puigdemont només ha estat capaç de convèncer de treure 3 diputats més que Laura Borràs. Ell en va treure 32 i ell 35. Un 1,5% més del vot total que ella. És un argument a favor de la tesi del partit. És un argument completament equivocat, perquè hi ha 800.000 o 900.000 abstencionistes esperant votar una opció com cal i molta gent que ha votat Junts no ha votat Junts, ha votat Puigdemont i, per tant, ha votat independència. Però tot això és igual. Des del punt de vista del partit, Puigdemont no ha estat capaç de convèncer els abstencionistes de que el votessin. Puigdemont només pot fer 2 coses. Plegar, tal com va prometre que faria, retirar-se. Això no ho dic jo, això ho va dir ell. I l'altra cosa que podria fer és... El passat dimecres 14 d'agost, un dels amics més íntims del president Puigdemont, Joan Matamala, va publicar un tuit llarg on argumentava que el president a l'exili hauria de posar-se al capdavant d'un moviment social sortint de Junts per Catalunya. En d'altres paraules, Matamala estava sondejant la gent respecte a la possibilitat de que Puigdemont munti un partit del president. El problema de Carles Puigdemont, si vol fer un partit propi i alliberar-se de les obligacions d'un partit del sistema, és, primer, que fa tard. I segon, que ha perdut gran part de la seva credibilitat. L'hòstia pot ser considerable i pot fer més mal que bé. Si el resultat no és l'esperat i l'assistència a l'Arc de Triomf de l'altre dia no augura res de bo, si la gent està cansada i tothom sap que davant la més mínima amenaça ell es farà enrere tal com ja va fer a 2017, el mal que pot fer el moviment independentista pot durar generacions o ser definitiu. La relació risc-recompensa no sembla gaire òptima. Carles Puigdemont està més sol que mai. Qui es mogui de Junts per Catalunya perdrà la seva posició i perdrà els diners que cobra cada mes. Si us penseu que Esquerra és l'únic lloc on la disciplina de partit és fèrria, aneu molt equivocats. Per cert, el president ha perdut la immunitat i ja no és eurodiputat. Això limita encara més les seves opcions. Ara bé, qui té encara més limitades les seves opcions és el seu propi partit. Junts per Catalunya no és res sense Carles Puigdemont. Junts ha traït aquest país instal·lant Pedro Sánchez a la Moncloa a canvi de res i pactant 13 consells comarcals amb el PSC, més els ajuntaments, més les diputacions, els consells comarcals i els ajuntaments de les passades legislatures. Sense Puigdemont, Junts no és votable ni amb una pinça al nas. Sense Junts, Puigdemont hauria de començar de zero. I encara que una part de l'independentisme el votarà perquè és ell, la primera pregunta que es farà la majoria de votants és per què haurien de votar algú que no pot venir a Catalunya. Al final el president Torra tindrà raó. Puigdemont ha de plegar, tal com ho va fer el president Mas quan va quedar clar que no podia fer altra cosa. Això no vol dir que hagi de jubilar-se o desaparèixer del mapa. El president Puigdemont hauria d'aprofitar i utilitzar el seu prestigi d'heroi europeu i internacional per fer d'una santa vegada el que va dir que faria: desenvolupar el Consell de la República com una eina formidable, una estructura supranacional econòmica, legal i política, una eina de lluita nacional catalana fora de l'abast i les urpes de l'estat espanyol. Puigdemont hauria de ser el primer ambaixador de Catalunya i el seu principal promotor i actuar com a consciència viva de les polítiques de tots els governs catalans. Si aquests governs no el volen tenir en compte, pitjor per ells. Però el Consell de la República hauria de tenir prou importància, força i influència com per resultar una eina clau pel desenvolupament internacional de Catalunya. A banda de la calarada
que podria arribar a generar i que com a entitat privada estrangera estaria fora de l'abast de l'estat espanyol. Catalunya inicia una nova etapa. Avui tenim el que tenim. 3 partits catalans en caiguda lliure, un quart en ascens i un partit socialista que no té més legitimitat que la traïció d'Esquerra Republicana i que no té res per oferir als catalans. Falta molt poc per tocar fons i quan això passi, el país es tornarà a aixecar i Catalunya tornarà a ser rica i plena. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció, i d'aquí un moment a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.